De fet, no marxeu, perquè parlant de llibres i d'homenatge als llibres, volem anar a Igualada per veure un mural que homenatja justament la literatura, perquè la capital de l'Anoia es convertirà també en capital de la cultura catalana i, per tant, volen posar en valor les petites llibreries. Neus, amb qui estàs? Crec que amb l'autor del mural, oi? Correcte, Marc. Bona tarda. Estic aquí a la plaça del Rei d'Igualada i em trobo amb l'il·lustrador anoienc que ha fet aquest mural que tinc aquí al darrere. I ara coneixerem l'Albert. És l'Albert Álvarez, il·lustrador. Bona tarda, Albert. Hola, bona tarda. Explica'ns com va sorgir el projecte per començar aquest mural. Bé, va ser una idea de fer un mural que identifiqués la cultura a dins d'Igualada de cara a la capitalitat d'Igualada com a capital cultural de Catalunya l'any que ve. Vam estar donant-li voltes a diferents activitats culturals destacades que es poguessin aplicar a la imatge i al final ens vam decantar per una imaginaria més entendible. La cultura, llibres, és un objecte una mica nostàlgic, que està lluitant per sobreviure i bé, ens va caure molt bé el tema llibres. I també funciona molt bé rítmicament per fer una imatge que sigui divertida o que tingui un ritme. Aquest mural està inspirat en la llibreria típica d'aquí Igualada, emblemàtica, Cal Jordana. Tu has visitat aquesta llibreria? Explica'ns en què et vas inspirar just per treure aquesta imatge. Bàsicament ens agradava molt les formes que tenen els lloms dels llibres i els colors. Ens semblava una cosa divertida. I simplement això. I buscant més, vam anar sabent que ens estàvem apropant a l'estètica i al món de la llibreria Cal Jordana. I llavors vam fer lligar els dos temes i vam anar potenciant doncs, que fos Cal Jordana per fer un homenatge a la ciutat. Albert, explica'ns quins materials vas utilitzar i com et vas fer una mica la idea de la paleta de colors que després vas utilitzar per fer aquest mural. Bueno, aquest mural és sobre una paret molt rugosa, quasi excessivament rugosa. Vam tenir bastanta por de que no s'entengués el dibuix. I també, al ser el primer event de la capitalitat, a l'Ajuntament doncs, ens van demanar que fóssim mesurats en quant a colors i en quant a dibuix. Vam fer servir tons que hi ha en el barri, pintures de façana i tons d'aquests tranquils, diguem-ne, no? Càlids, poc estridents. Vam poder-ho fer també gràcies a una grua immensa que vam tenir, que ens va permetre aquesta animalada de 14 metres d'alçada per 40 d'ample, que això són 500 metres quadrats, que realment és una feina d'envergadura. Sí, sí. Què et sembla si anem caminant una miqueta per poder apreciar els detalls també del mural? Explica'm, Albert, vas tenir ajuda per fer aquest mural. Explica'm qui et va ajudar i quants dies vas trigar a fer aquesta obra. Nosaltres, jo formo part d'una cooperativa, som tres persones, ens diem de Bòlit, i fem diferents treballs d'il·lustració, de dibuix, murals, i quan tenim una feina molt grossa ens ajuntem els tres, som el Roger, l'Oriol i jo, vam tenir l'ajuda d'una persona que portava la grua, vam estar 10 dies, 10 dies treballant relaxadament, perquè tothom ens venia a saludar i al final les tardes no es podia fer res. I bé, al cap de 10 dies ho vam deixar per acabat. Poder sempre es podia fer un retoc més, però vam haver de tornar a la grua i allà es va acabar. Doncs jo crec que està molt bé, Albert, i la veritat que queda perfecte aquest mural i que queda molt integrat amb tot el barri i amb Igualada, sobretot. I esperem que puguin gaudir molts dies més la gent d'Igualada d'aquest mural i que estarà durant tot l'any 2022 als nostres carrers de la ciutat. Clar que sí, per homenatjar aquesta capitalitat de la cultura catalana. Gràcies, Neus, que vagi molt bé.